Virospac és una empresa de packaging cosmètic que s'origina el 1956. Té els orígens en la fabricació de cautxú per la indústria farmacèutica i, a poc va evolucionant cap a una indústria més cosmètica i més derivada com a la cosmètica de luxe. I serien clients com, per exemple, les grans marques del grup cosmètic, com L'Oréal, com Estée Lauder, com marques com Chanel, Guerlain... Tenim diverses marques a dintre del nostre portfoli de clients. Nosaltres de fa un any vam ser adquirits per un fons d'inversió que actualment està amb el 51% de les accions de la companyia i una mica l'estratègia que hi ha darrere d'això és un pla d'expansió en el qual Virospac ja no és només una companyia que fabrica a Europa, sinó que s'adapta a les necessitats dels seus clients, depenent d'on estiguin. Nosaltres actualment com a planta de fabricació la tenim aquí a Badalona i exportem a 34 països arreu del món. El nostre principal mercat seria sobretot europeu i també tenim bastant d'impacte en el mercat dels Estats Units i a poc anem adinsant-nos en el mercat asiàtic. Nosaltres ara si fabriquem des d'aquí i hem d'exportar al mercat asiàtic, tal com va el mercat, que al final és un mercat que està darrere de TikTok. Avui una influencer surt, diu que un producte és boníssim i de cop vinga tots corrents a fabricar perquè necessitem que aquest producte, més unitats perquè ha crescut molt. El fet de poder-se adaptar i el poder regionalitzar allà on els clients ens necessitin fa que nosaltres realment tinguem més reactivitat i podem cobrir millor els terminis d'entrega i les necessitats que puguin sorgir. Històricament hem sigut l'empresa de contagotes, també fem flascons de vidre i una mica la nostra especialitat és la integració vertical. Nosaltres fem des de la formulació del cautxú fins al contagotes acabat. I ara, a dintre de la nostra marca estratègica, el que hem fet és anar cap a una diversificació. Ja hem llançat aquest any una bomba monomaterial, estem llançant roll-ons també. La idea és una mica sortir del The Dropper Company per acabar sent una empresa de packaging. El Packaging Cluster ens dona molta visió de moltes coses. És molt interessant anar a events i poder compartir amb altres empreses que estan en un sector similar quines coses fan a nivell de sostenibilitat, a nivell d'innovació. És una mica un punt de trobada on hi ha el secret industrial, que és molt important per totes les companyies, troba un punt d'enllaç en el qual tots podem col·laborar. Però sobretot diria això, és com un punt de trobada del sector en el qual tots podem aprendre de tots, fer sinergies i fer aquest networking.